un llibre. Per a mi, un llibre és una vida sencera perquè cada dia que s'alcem pel matí és una pàgina nova de la nostra vida que està plena de moments i sentiments. Manera de conèixer històries i aventures noves que cadascú es pot imaginar al seu cap de forma diferent. Els llibres també m'ajuden a aprendre coses que no sabem. Hola chicos, a mí me leer un montón para aprender muchas cosas nuevas. Los libros que me gustan son Silvia Sánchez, Nico, Nicole, Indy, Daniela Bebé y Daniela Bebé. Amigos del Colegio Nuevo. A contar el conte de perdut a l'hipermercat. M'acompanyareu a comprar a l'hiper? Es pregunta ma mare mentre jugàvem conmigo. Si mon pare Miquel no era ni ma mare havia de sortir, evidentment a nosaltres ens tocava acompanyar-la.